Cocentaina és una de les localitats valencianes que més lligam manté amb la música. A la capital del comtat existeixen dos reconegudes bandes de música i una gran quantitat de músics, alguns d'ells professionals. Entre ells es troba Ignacio García Vidal, director d'orquestra i principal organitzador d'una de les grans apostes musicals de la localitat. Es tracta del CENME, una trobada musical que enguany arriba a la seva desena edició i que estudia les noves tendències musicals en diversos instruments. Enguany està dedicada als estudiants de flauta, clarinet, violí, viola, violoncel i contrabaix, independentment del seu nivell formatiu o interpretatiu. Tindrà lloc entre els dies 8 i 12 de juliol i contindrà tant classes per als músics com audicions dels propis músics. Els xiquets i xiquetes que venen al CENME no sols fan música, fan dansa, fan arts plàstiques, i a part d'això, enguany tenim la novetat de que l'últim dels concerts, això sí que ho podem desvelar, que serà el divendres dia 12, com ha dit la regidora, l'interpretaran tots els alumnes del CENME. Un projecte que va néixer d'un somni, que era fer música i educació de primer nivell al meu poble, s'ha tornat una realitat tan assolida, no? Tan ferma. La màxima prioritat, eixa formació, eixa educació musical, eixa accés a la cultura, eixa accés a l'educació, a la ciutadania més jove de les nostres comarques i de tot l'estat espanyol. El simpòsium ha mantingut enguany els preus, tot i la pujada generalitzada a nivell global. Tot per a una iniciativa que retorna als seus orígens, destinant més temps a la formació i menys als concerts. El CENME és una proposta que, 11 anys després de la seva creació, segueix sent pionera a nivell nacional. Hem apostat per tornar a com ja es va fer els primers anys, a banda dels concerts, tornem als cursos. Val? Serà una setmana pels matins que estaran els alumnes en els cursos i per les nits estaran els concerts. Els concerts enguany tindran una vessant molt pedagògica, tornant a aquesta essència que et deia al principi. O sigui, no volem que siguin sols concerts de disfrute, de gaudiment, sinó que siguin concerts d'aprenentatge, també per al públic. El públic també aprèn en els concerts. Després d'una dècada, el CENME de Cocentaina ha vist passar per les audicions a més de 18.000 persones.